No, Anant pel barranc del carrer cap a Catadernès tenim un cementeri antic de l'any 1100. Ara quan passem per aquí ho veurem el cementeri de l'any 1100. Ara anem a gravar anant cap al cementeri del segle XI. No, de l'any 1100. Del segle XI. Un poc més abans, són ruïnes que solen en queden les pedres. No queda altra cosa només que pedrosos de així. I familiar morts. I morts. Sí, però restes molt antigues. Lo pica morts. Sí, molt antic. Però que... Mirant-ho. El barranc. Ai, Dios. Mira, la pega que se ve. Sí, així és on ficava el cementeri, però no se veu ara perquè van tachar una xuntada que n'hi ha per així. Per així, per acaba el cementeri antic. No se veu perquè està tota la roca. Per així, va. Sí, per això està obres o passen mà d'altra i quan la voltava auia resulta que voltejar el carro la voltejar el carro i les hòsties però les hòsties apareguen tres peixos i el carro també la de esa la arquitecta. Ahí está, entonces tenemos a la arquitecta, que es un mapa de milagro de Dios. Eso de ahí, claro. ¿Esta que estaba allá? Sí, está haciendo, no sé, la casa de su cocina. Eso de ahí, que es una torreta blanquita. Sí. De la chiquitita, ahí eso va a pasar lo de peces. Muy buen dibujo. ¿Veus? Muy buen dibujo. Y así se nos estaba el cementerio Muy también. buen dibujo allá. Sí. Pues ahí está el cementerio de peces. Y así se nos estaba el cementerio del año 1100. ¿Veus? Tot això. I anem fent cap allà. No, que no necessitarem